conoscere Ginevra, no? Ginevra. Guarda che avete un forno. Adesso sono farmaceutico, non ricordo. Ah, sì, è l'alcolico dei shot. Ginevra... Sì, Ginevra, sì, la faccio. Come fai? No, è molto facile. Hai guardato? Lo metti barato, lo metti fatto, e compra vodka barato. Ah, vale. Vodka barato, del super, incluso di Mercadona, Lidl o Serrano. Que és un vodka que no té metanol. Sí. Escolta, és això. Perquè el demanés és alcohol, simplement. I ficar les herbes que toquen, i que és macinal, en Ebro, entre altres, llimona, costós de llimona, el que faci, falta. I el deixes dos o tres dies, al macerar, pues clar, allò agafa color. I allò, teòricament, ja seria Ginebra. El que passa és clar, que es veu una ginebra de color marró. El que fas és filtrar-la, i un cop filtrat, inclús el que has de fer és destilar-la. Destilar-la, vale? Aleshores, el destilar, pues, el concentra, però també en essència. Vale? Simplement, al concentrar-lo, has de rebaixar-lo a la meitat del cuerpo. Vale? Fas... I l'aigua destilada. Idealment amb aigua destilada, però també de súper. Que fa servir per les planxes, per exemple. Que no la tingués molt mineralitzada, si no sé de què. Sí, sí, per exemple, et fixes, per exemple, jo què sé, la que... Bifita de Bombay, la que sigui, què és el que porta? El que diuen que porta? És d'entrada, que és el gros segur. Sí. Vale? Aleshores, poses típicament cítrics, o sigui, doncs que limones, etcètera, i a vegades, doncs, algunes herbes aromàtiques que li donen, pues, pues, l'aroma que... Sí, bueno, al final, pues, es funciona la cosa intermèdia. Que les mil herbes i tal, igual. He fet algunes ginebres de invenció pròpia, mira que si trobo. És que tots aquells camps que són... Allò és fruiters. Llavors tenen les teles per la pedra. Hòstia, està guapo, també. I que això seria la zona del Matret, de Lleida. Lleida, lo de la dreta. Sí, els fruiters, i és amb tot això, això és una recta superbèstia que va cap a... vaig a la fonda, que estigui en intervenció, en intervenció, vale? Llavors, tanqui aquí la presa, que està més... Aragó seria la ermita que volia portar aquí a l'Engaral. Ah, sí. Vale? Però que tenen més oportunitat de ser vistos que volen aquí, a l'inversa. Baix, és el poble de Castelló. Ah, sí, veig la torre. Sí, és la torre i llavors el poble que hi ha. I si veiessin les fotos, veuries que assimilaries la quantitat d'aigua que hi ha aquí. Perquè aquí estem parlant de 20, 30, 50 metres de profunditat. Al mig, sempre, perquè és una ballada. I llavors això ja és la banda de Catalunya, bueno, Catalunya... Tarragona aquí, Lleida allà, Aragó allà. I cap allà baix, baixes Ribera d'Ebre, pup, llavors feixi el riu, l'Ebre, que després no pots passar, perquè és cap a baix al Montí. És xulo, el que passa és que falta... La gent no ho coneix tant, la zona aquesta de la Terra Alta, perquè el seu temps se va potenciar molt els focs. Ja. Perquè és el que sempre va. Ja. És molt xulo, però també és diferent. Té més altitud, és molt diferent. Olles de bot, són com uns tels que hi ha, naturals, xocolata, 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 xocolata,